Bona tarda. Creu Roja va atendre un 10% més de persones durant l'any passat. Així es desprèn de la seva memòria d'activitat a Terrassa. En total, l'entitat va ajudar prop de 15.000 persones a la ciutat. Més de la meitat des del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. Pel que fa al perfil dels demandants de les ajudes socials de Creu Roja, va ser majoritàriament el d'una dona autòctona d'entre 36 i 45 anys, amb fills, estudis primaris i més de dos anys a l'atur. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada. Ho fem en el següent sumari. Begoña Cristeto, secretària general d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa, ha participat a la tertúlia a la SACOT. La xerrada ha analitzat les claus per la millora econòmica i com ajudar les pimes. L'assessoria Vallparadís revalida el títol de la Copa Catalana de Còrfal. Els terrassencs han derrotat el Barcelona en una disputada final que ha acabat 27 a 26. Terrassa es prepara per Sant Jordi. S'instal·laran prop de 300 parades de venda de llibres i de roses arreu de la ciutat. S'espera que el bon temps acompanyi la diada i que sigui multitudinària. La delegació local de Creu Roja va atendre prop de 15.000 persones l'any passat a Terrassa. Més de la meitat dels atesos ho eren a partir del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. La petició més significativa va ser l'alimentació seguida d'ajudes a l'habitatge i de material escolar. Creu Roja va atendre un 10% més de persones el 2014, així es desprèn de la seva memòria d'activitat a Terrassa. En total, l'ONG va ajudar gairebé 15.000 persones a la ciutat l'any passat, més de la meitat des del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. De fet, aquesta línia d'actuació va ser la que va patir un major augment de persones ateses, un 34% més que l'any anterior. Pel que fa al perfil dels demandants de les ajudes socials de Creu Roja, va ser majoritàriament el d'una dona autòctona d'entre 36 i 45 anys, amb fills, estudis primaris i més de dos anys a l'atur. La petició més significativa va ser l'alimentació, seguida d'ajudes a l'habitatge i de material escolar. El 2014, des del programa d'aliments de Creu Roja, es van distribuir cistelles bàsiques d'alimentació a 6.440 persones. També es van habilitar més de 7.500 ajudes d'altres tipologies i es van consolidar els dispositius de targetes de prepagament per a alimentació fresca. D'altra banda, l'augment del suport ciutadà a l'entitat, que va arribar als 7.700 socis, va permetre finançar l'increment de l'activitat de Creu Roja, que va tenir una despesa a Terrassa de gairebé 1,7 milions d'euros. La meitat es va destinar a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social. A més, l'ONG també va comptar el 2014 amb la participació de més d'un miler de voluntaris. A la patronal Secot s'ha parlat aquest dimarts de la indústria com a motor indispensable per sortir de la crisi. La secretària general d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa, Begoña Cristeto, ha estat la convidada per la patronal per analitzar els punts clau per a la millora de l'economia i en quins aspectes es pot ajudar a les petites i mitjanes empreses. La patronal Secota ha acollit aquest dimarts una tertúlia amb la secretària general d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa, Begoña Cristeto. La xerrada ha girat al voltant de com reforçar la indústria i ajudar les pimes, que conformen la gran majoria del teixit empresarial espanyol. Per a Cristeto, la indústria ha de ser el motor per sortir de la crisi i assenyala algunes mesures impulsades des del Ministeri perquè això sigui així. L Estimulació de la demanda, impulsar sectors estratègics com l'automobilístic, reduir costos en logística i apostar per l'IMSD. Pel que fa a les ajudes a les pimes, la secretaria ha posat l'accent en què cal apostar molt més pel finançament alternatiu, el que no passa pel banc, bons corporatius i capital risc. Falta mucho, pero yo le diría que es por falta de, de, de conocimiento de esos métodos alternativos. Al empresario le era muy falta de acudir a su oficina bancaria y su director de sucursal le solucionaba todos los problemas. Cuando tiene el problema de que los bancos pues, son un poco más Cautelosos a la hora de dar esos préstamos, empiezan a buscar alternativas. Y ahí es cuando se dan cuenta que hay muchos productos en la administración, como los que he contado aquí, el préstamo en ISA, o los, o los fondos Rindos y Competitividad, que les pueden ayudar a tener esa financiación alternativa. Para Cristeto, también es clave incluir las TIC en la numerada Industria 4.0. ¿Cómo digitalizamos nuestra industria? ¿Cómo metemos las TIC en nuestra industria? Vamos hasta hacia, una, hacia, una, hacia una fábrica digital. donde toda la lo que es la conexión con todos tus proveedores, la conexión con toda tu logística, incluso con tus consumidores a través de internet de las coses es a través de la introducción de las TIC. Un dels sectors que la Secretaria General d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa veu més potent a Espanya és el de la indústria aeroespacial, amb molts projectes en cartera, com el llançament aquest any de l'AriAl6. La candidatura a Terrassa en Comú aposta per una dimensió més humana de la ciutat. En un acte celebrat aquesta passada nit a la Nova Jascava, l'alcaldable Xavi Matilla ha dit que cal dotar Terrassa d'una dimensió humana amb uns barris més cohesionats i millorar la qualitat. També ha afegit que cal fer una nova política que revaloritzi la ciutat i millori la participació. Terrassa en Comú, la plataforma que agrupa diferents candidatures d'esquerres per a les pròximes eleccions municipals, considera que la ciutat viu l'esgotament d'un model urbanístic sobredimensionat i que ara cal dotar Terrassa d'una dimensió humana amb uns barris més cohesionats i una millor qualitat. Així ho ha explicat l'alcaldable de la formació en la presentació que s'ha fet aquest dimarts a la nova Jascava sobre el model de ciutat que proposen que en definitiva el que es tracta és de proposar una nova manera d'entendre el desenvolupament urbà. Canviar un desenvolupament urbà que s'havia fonamentat fins ara en qüestions quantitatives i abocar-lo cap a una dimensió molt més qualitativa, molt més humana, vinculada, vinculada a la ciutat. I entendre que desenvolupar una ciutat vol dir millorar el seu ambient, vol dir millorar la seva cultura, vol dir en definitiva millorar el seu coneixement i per tant millorar les capacitats de generar noves idees, de generar nova, nova innovació. Podríem resumir que no volem créixer més, el que volem és ser millors. Per tant, canviar aquesta lògica de desenvolupament cap a una lògica qualitativa. Per al cap de llista de Terrassa en Comú, cal una nova política que revaloritzi la ciutat i millori la participació. Com podem retornar l'Ajuntament a la seva gent? Veiem superant límits, la segona qüestió, obrint-lo de bat a bat. Llobregne de debat, debat vol dir, en primera instància, fer-lo transparent i, eh? per tant, que tothom, a partir de l'endemà de les eleccions, sigui absolutament conscient i tingui coneixement de quins són els condicionants que fan que es prenguin determinades decisions i, si és el cas, fer partícip també a la ciutadania d'algunes d'aquestes decisions. I tot plegat per posar la salut, l'ocupació i l'educació com els principals eixos a partir dels quals els ciutadans puguin desenvolupar els seus projectes de vida. Obrim els esports parlant de Baloncorf. L'equip de l'assessoria Vallparadís ha tornat a ser campió de la Copa Catalana de Corfol. A la final es va imposar el Corfol Club Barcelona. L'èxit d'aquest esport a nivell agarenc va tenir continuïtat, però amb la victòria del Vallparadís sobre els senyorens a la Copa Catalana B. L'assessoria Vallparadís va revalidar diumenge el títol de la Copa Catalana de Corbol, després de derrotar en la final el Corbal Club Barcelona en un disputat partit que va finalitzar 27 a 26. La competició es va disputar a Platja d'Aro. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela es plantava a la final després de desfer-se còmodament en semifinals del Moncada per 29 a 19. L'altre eliminatori de dissabte va ser molt més equilibrada i els barcelonins superaven el Castellbisbal per 28 a 25. Tant Vallparadís com Barcelona van demostrar ser equips dignes d'una final i van exhibir el seu potencial en un partit ple d'alternatives. Al quart d'hora de joc, els agarencs guanyaven per 5 punts, 11 a 6, però el seu rival no va llançar la tovallola tan fàcilment i va capgirar el marcador al descans, el qual s'arribava amb 14 a 15. El conjunt de Tovaruela, però, va sortir a la segona meitat amb una marxa més, molt més intensos tant en atac com en defensa, i no va deixar que el Barcelona l'atrapés. A 5 minuts per al final, els terrassencs guanyaven per 4, 27 a 23, un tempteig que els barcelonins van reduir, però sense opcions de forçar la pròrroga. Bueno, al final ajustar la defensa el més que possible als seus tiradors, hem pogut contenir una mica el ritme que tenien d'encistellar. De, és cert que nosaltres en certs moments ens hem també trebat una mica de l'atac, no teníem les idees molt clares, però finalment hem trobat una mica el joc i, i al final doncs, hem tret ventatge, que bueno, sí que s'ha complicat amb el final amb els nervis, suposo, però bueno, content amb el resultat final, clar. L'èxit del curbol a Garenc va tenir continuïtat amb la victòria de Vallparadís sobre el Sant Llorenç a la Copa Catalana B. En categoria júnior, el Platja d'Aro es va emportar el títol. En bàsquet masculí, el club Natació Terrassa derrotava el Ripollet eh, i pot entrar ja en els llocs de playoff. L'equip agarenc ocupa ara la quarta posició, després de guanyar l'Averaix també amb els de Ripollet. També va aconseguir el triomf al Sant Pere contra el Calafell, mentre que l'Esfèric perdia amb el Sant Jordi de Rubí. El Club Natació Terrassa Bricomar ja ocupa plaça de promoció d'ascens a Copa Catalunya després de guanyar diumenge el Ripollet per 68 a 53. Els de Jordi i Sociats empaten amb els ballesans a la classificació, però tenen el bàsquet a baraix a favor, escalant així a la quarta posició. El tercer, el Badruna Gràcia, es troba a només un triomf, quan queden tres jornades per al final de la fase regular. El natació va dominar el partit en tot moment gràcies al seu joc exterior. Fitó i Herrero van sumar 22 i 15 punts respectivament i van liderar l'atac a Garenc, mentre que en defensa s'ha de destacar el treball col·lectiu de tot l'equip. De fet, va ser un partit marcat per la intensitat defensiva i el descans al Tempteig era de 25 a 19. Els visitants van reaccionar a la represa i van equilibrar encara molt més el partit en el tercer quart, però en l'últim els terrassencs van ser superiors i es van acabar emportant la victòria. Dissabte visiten el setè classificat al Badalonès. Per la seva banda, el Sant Pere Solmania va sumar el 13è triomf de la temporada en derrotar 77 a 70 el Calafell. Els de Xavi Camacho són vuitens a la classificació. L'esfèric, que ja fa uns dies que s'ha acomiadat de la primera catalana, va perdre contra el Sant Jordi de Rubí per 78 a 69. I en bàsquet femení, la JET perdia la Copa Catalunya davant dels Reus Ploms i es complica l'existència. La derrota suposa un neguit per l'equip agarenc de cara a continuar la propera temporada a la mateixa categoria, malgrat que eh, només una victòria en els dos partits que queden en tindria suficient per mantenir-se. La joventut esportiva Terrassa es complica la permanència a la Copa Catalunya Femenina després de perdre de diumenge amb el líder, el Reus Ploms, per 47 a 52. Tot i això, el conjunt de Jordi Segura és a només una victòria de sortir dels llocs de promoció de descens quan queden dues jornades per al final. Diumenge rep el Cue, el Lleida. Tot i rebre el primer classificat, la JET va tenir opcions d'endur-se el triomf en un partit amb moltes alternatives en el marcador. Les agarenques van dominar el primer quart, però les reusenques van remuntar en el segon, arribant-se amb 24 a 31 al descans. A la represa, les locals van tornar a trobar la regularitat en atac, però no ho van saber mantenir en els últims 10 minuts. Un parcial de 3 a 12 va acabar sentenciant. La jornada també va ser negativa per als dos equips agarencs de la primera catalana. El natació va caure a la pista del Roser per 49 a 38, mentre que la B ho va fer a casa amb el Sant Cugat per 39 a 71. I en futbol americà femení, les Terrassa Reds no han pogut classificar-se per a la final de la Lliga Nacional de Futbol Americà. La culpa la va tenir la derrota davant les actuals campiones, les Barberà Rookies. Ara les agarenques han de guanyar el darrer partit al camp del líder, les Black Demons de Madrid. Les Terrassa Reds van deixar escapar diumenge una bona oportunitat de classificar-se per primera vegada per a la final de la Lliga Nacional de Futbol Americà. El conjunt agarenc va perdre per 18 a 26 davant de les vigents campiones, les Barberà Ruquis, i ja no depèn de si mateixes per disputar el títol. S'haurà d'esperar el que succeeixi en la darrera jornada el proper 9 i 10 de maig. Les Barberà Ruquis estaven obligades a guanyar si no volien acomiadar-se de qualsevol opció al títol i van deixar pràcticament sentenciat el partit en els dos primers quarts. Al descans guanyaven per 6 a 27. La reacció de les Reds va arribar a la represa amb dos touchdowns de Carolina Oleas, però sense opció al triomf. Ara les agarenques han de guanyar el darrer partit al camp del líder, les Black Demons de Madrid, i no rebre 16 o més punts per disputar la final. L'altra opció, una ensopegada del Barberà, que visita l'últim classificat, el Zaragoza Hurricanes, és poc probable. La final de la Lliga Nacional es disputarà el 13 i 14 de juny a la ciutat aragonesa de Calatayut. Oh, Ara, hoquei okay, patins. A l'hoquei okay lliga femenina, l'Esfèric va plantar cara al líder de la competició, el Palau de Plagamans, que no es podia permetre una ensopegada si vol continuar aspirant al títol. Les de Jordi Calafell van acabar perdent per 2 a 3. Tot i la derrota, les agrenques continuen ocupant una més que meritoria cinquena posició. L'esfèric ha competit fins l'últim segon al partit que ha disputat contra el Palau de Plegamans, el líder de l'Hockey Lliga al pavelló de la Mourina. Les terrasenques han aconseguit posar contra les cordes les palauenques que s'han emportat els 3 punts amb el 2-3 final. L'esfèric, de fet, s'ha avançat al marcador amb un gol d'Anna Font de Glòria. L'alegria ha durat molt poc perquè, tot just en la següent jugada, el Palau ha empatat mitjançant Carla Masclans. El líder ha pogut marxar al descans amb avantatge gràcies al gol d'Elisabet Gurri. A la represa, l'esfèric ha buscat el gol de l'empat, però l'àrbitre ha xiulat un penal a favor del Palau de Plegamans, molt protestat al pavelló de la Maurina. Noelia de la Penya ha aturat magistralment el llançament, però al rebot l'ha aprofitat Berta Busquets per fer gol. L'1-3 ha estat ja insalvable per les locals, que no s'han rendit, però hi han aconseguit escurçar distàncies en últim minut gràcies a Francisca Donoso. No hi ha hagut cap opció més per l'esfèric. El Palau de Plegamans ha portat la bola cap a una cantonada i ha deixat que s'esgotés el temps. Tot i que el resultat no ha estat bo, les sensacions sí que han estat positives. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que ha sigut una pena perquè és un partit que l'hem lluitat, l'havíem preparat el millor que hem pogut aquesta setmana i hòstia, hem estat durant molts moments dintre del partit i la llàstima és que, que, bueno, que al final l'hagin perdut d'aquesta forma. Bueno, contentes, no sé, la veritat que fue un partido que podría haber sido para los dos equipos y lamentablemente no jugó en contra, como siempre en casa, el arbitraje. <laughs> Y nada, la verdad que es un equipo que es candidato a ganar la liga. Así que por ese lado contentas y seguir todo lo que nos queda de liga para poder estar lo más arriba posible. L'esfèric que cinquè a la classificació, molt lluny del quart al Gijón i empatat a punts amb el Mataró que és sisè. El Club Natació Terrassa ha posat en marxa aquest dimecres l'aparcament que ha construït dins de les seves instal·lacions. Ho ha fet, però, en període de proves. L'espai exclusiu per a socis, és d'ús gratuït en aquesta primera fase. Un cop se garanteixi el correcte funcionament, els socis en podran fer ús gratuït la primera hora amb una targeta d'accés. La segona hora caldrà abonar la tarifa establerta en funció de la franja horària. L'espai, al qual s'accedeix pel carrer dels Jocs Olímpics, disposa de 101 places d'aparcament que ocupen part de la zona esportiva que dona a l'Avinguda Batmarset. El projecte pretén solucionar el dèficit d'aparcament a la zona, un fet que el club considera prioritari i que és motiu d'insatisfacció entre la majoria de socis del club. I ara us parlem de la diada de demà, 23 d'abril, diada de Sant Jordi. Terrassa celebrarà Sant Jordi amb 300 parades de llibres i roses i activitats al carrer. S'espera que el bon temps acompanyi en aquesta diada i que, a més, sigui multitudinària. Els punts de venda repartits pel territori i un conjunt d'activitats faran el possible perquè les previsions es confirmin. Els carrers i places de Terrassa es tornaran a omplir de parades de roses i llibres aquest dijous per Sant Jordi. Els llibreters i floristes confien que la tradició superarà un altre any el mal context econòmic. De moment s'espera que el bon temps acompanyi aquesta diada i que sigui multitudinària. Prop de 300 parades de venda de llibres i roses arreu de la ciutat i un conjunt d'activitats organitzades per l'Ajuntament i les entitats ciutadanes faran el possible perquè les previsions es confirmin. En concret, s'han autoritzat 289 punts de venda, 18 més que l'any passat. 182 parades seran de roses, 40 de llibres i la resta mixtes. Per ubicació, la majoria, més d'un centenar, es concentraran al centre i a la Rambla. Però als barris també hi ha vida i aquest any hi haurà 184 parades més de llibres i de roses molt repartides pel territori. La incògnita, com sempre, dins del gremi de llibreters és saber quins títols seran els més venuts i per al gremi de floristes si es confirma la tradició de vendre tantes roses com habitants té la ciutat. Les biblioteques municipals organitzen diferents activitats al voltant de la Diada de Sant Jordi que es poden consultar a la pàgina web d'aquests equipaments. Destaquen, però, les activitats de la BD4, que es celebra el seu vuitè aniversari amb un concert aquest dimecres a les 8, a càrrec del Quartet de Corda de les Bruixes. També ten marxat marxa dues exposicions sobre la construcció de l'edifici i sobre la revista Cavall Fort. Entre les activitats organitzades per les entitats destaquen les tradicionals actuacions de bastoners castellers i minyons a les 7 i a les 8 de la tarda respectivament a la Plaça Vella. I precisament per aquesta diada de Sant Jordi, aquesta casa Canal Terrassa Vallès, també la ràdio municipal oferirem una programació especial tant al matí com a la tarda. La del matí serà entre les 11 i les 2 de la tarda i a la tarda a partir de les 6 fins a les 8. La Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa hem preparat una jornada especial per celebrar Sant Jordi. Des d'un escenari instal·lat al Raval de Montserrat, davant l'atri de l'Ajuntament, s'oferirà una programació especial conjunta que consistirà en un espai en directe en dos blocs, d'11 del matí a 2 del migdia i un altre de 6 de la tarda a 8 del vespre. Conduït per Laura Contreras i Francesc Novell, el programa inclourà música en viu, reportatges i entrevistes d'actualitat, entre les quals una conversa amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, a dos quarts de dotze. També es faran connexions en diferents punts de la ciutat per copsar com s'està vivint als barris una diada tan assenyalada com Sant Jordi. A més de l'emissió en directe, Canal Terrassa aposta per obrir la participació de tothom en el programa a través de les xarxes socials, especialment mitjançant Instagram. Així, durant tot el dia es podrà participar en un concurs fotogràfic a Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi Terrassa. Les fotos guanyadores rebran llibres com a premi. D'altra banda, en els informatius de les dues del migdia i de les vuit del vespre, farem també especial èmfasi en la informació sobre la Diada de Sant Jordi. Finalment, i per cloure la jornada, Canal Terrassa emetrà a les 10 de la nit la representació 1111 de Mar i Cel, l'espectacle de la companyia de Goll de Gom, basada en el clàssic de Josep Maria de Sagarra. Un llibre, una rosa, un petó, un llibre, una rosa, un petó... Doncs per Canal Terrassa significa let's molt més. De 11 a 2 i de 6 a 8, Canal Terrassa realitzarà una programació especial amb motiu de la Diada de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat i amb connexions en diferents punts de la ciutat. Us hi esperem. I un petó. Let's shake it, let's shake it, baby. El terrassenc Jordi Flores, més conegut com a Doctor Flo, ha presentat aquest dissabte al vespre el seu llibre Hashtag Xat, un recull de les entrevistes que l'autor ha realitzat per a la contraportada del diari Newty. La terrassa del Gran Casino va acollir va l'acte de presentació amb diferents sorpreses, música i un vermut per als convidats. Entre els assistents, cares conegudes de diferents àmbits de la societat terrassenca, a més, de l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, el regidor de Cultura, Mario Aguado, o l'exalcalde, Pere Navarro. Filla... Més de 8 hores de música en directe. Estem parlant del festival Terrassa Tremola, una iniciativa que neix de la mà de les associacions de veïns de Vilardell i Torressana, amb la voluntat de ser cita anual al calendari. La cita va ser dissabte i per l'escenari ubicat a la plaça de Torressana hi van passar artistes ben diversos rock, blues, flamenc, rap i fins i tot un grup tribut a la banda irlandesa U2 o un altre de tribut a El Barrio, han posat música a la jornada que ha plegat nombrosos veïns del barri. A més de les associacions veïnals de Vilardell i Torrasana, la proposta compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. La sala d'exposicions Espai G d'Art acull des de mitjans d'aquest mes una mostra de l'obra pictòrica de l'artista Laura Iniesta. Formada artísticament a l'Escola d'Arts i Oficis de Barcelona i a la Universitat de Belles Arts de Quito a l'Equador, va viure a Centroamèrica durant la dècada dels 80, una experiència que es reflecteix positivament en la seva obra. El 1992 va tornar a Barcelona per quedar-s'hi i des d'on treballa en projectes per exposicions a nivell nacional i internacional. La seva obra gestual, matèrica i directa, té una enorme força estètica, és d'un gran impacte visual i sentit de l'equilibri, aconseguint una gran capacitat de commoure l'espectador, el qual no deixa indiferent. La proposta de Laura Iniesta es pot visitar a la sala del carrer de la Palla fins al 14 de maig. Amb ella, acomidem l'informatiu. Gràcies per la seva atenció. Recordin demà programació especial Diada Sant Jordi. Bona tarda. Flying on your motorcycle, watching all the crowd the huge crowd. You kill yourself for recognition, you kill yourself to never ever stop. You broke another mirror turning into something you are not so Don't leave me high Don't leave me try Don't leave me high Don't leave me try Don't leave me high. Don't leave me dry.